Avui és un dia molt especial, per la colla de gegants capgrossos, grallers i timbalers d'Alella. Avui, en primícia, volem oferir-vos un regal, un obsequi. Avui la colla estrena, per primer cop, el seu ball de verema, una peça composada pel mestre Enric Montsant, que la colla ha portat mesos i mesos treballant, assajant, i que avui, repeteixo, per primer cop, l'oferim al nostre poble i a totes les colles que han volgut.